Puntuació dificultat 5 amb 0, 5 amb 0, 4 amb 9. Puntuació ¿Pero qué hacen la baja, Alba? 5 amb 1, 5 amb 0, 4 amb 8. A pista, Laia Martínez. Perquè un tampoc va posar un escrit supermarí. Puntuació dificultat 4 amb 7, 4 amb 7, 4 amb 6. Puntuació estil 4 amb 8, 4 amb 7, 4 amb 6. Vosotros otra vez has fallado.